Hola, molt bona vesprada. L'ús de l'energia alternativa, com és el cas de l'energia solar, continua despertant interès o és qüestió d'una moda que ja ha passat? Aquest és un dels assumptes que anem a tractar en aquest test de magazín de Telesafor d'avui. Ja sabem que posem damunt de la taula temes interessants i per això ens interessem sobre aquesta energia solar. I ho fem de la mà de tot un expert que ens arriba des de l'empresa Solar Safor. Parlem amb el seu gerent, Andreu Mañas. Amb ell ha parlat la nostra companya, Cíntia Martí, per a parlar d'aquest assumpte i d'altres. Ha estat una moda? Continua havent interès per l'energia solar? És fàcil disposar d'aquesta instal·lació? És accessible parlant des del punt de vista econòmic? Les administracions públiques estan implicades en fomentar l'ús de l'energia solar com a energia alternativa? Tot això es tracta en el primer contingut d'avui i després un toc que ens arriba des dels esports. I és que el nostre company Marc Oliva ha estat xerrant amb el jugador d'Units pel Bàsquet Gandia, que ha renovat per aquest equip, Joan Hernández. Serà la seva tercera temporada en l'Units pel Bàsquet Gandia. Primer, anem a interessar-nos per aquest ús de l'energia solar. Seguim el temps de magazín, Dani. Avui ens preguntem què va ser d'aquell interès de fa alguns anys per tindre a casa plaques solars. Va ser una moda? Es manté aquest interès? És rentable? Avui donem resposta a totes aquestes preguntes amb Andreu Mañas. Ell és el CEO, el responsable de Solar Safor. Bon dia. Hola, bon dia. Andreu, conta'ns un poc, quina és la situació actual del sector de l'energia solar? La situació, com tu dius, ha millorat. És a dir, avui en dia tant la llei com sobretot l'energia solar permetix que un s'ho pugui posar en casa i que pugui disfrutar d'un estalvi important en la factura de llum. I aquest interès que hi havia fa alguns anys es manté? Va ser una moda, com comentàvem? Quina és? Anem a veure. Allò era diferent, no? Allò era quan fa 15 anys diguem que l'energia solar no tenia la rentabilitat d'ara, s'ha avançat molt tecnològicament i d'aquesta manera ja és rentable dins dels preus de mercat. Allò que estem parlant del 2008 va ser un intent del govern d'aquest moment per a promocionar totes les energies estes, sobretot la fotovoltaica. Què feien? Doncs pues pagar uns preus fora de mercat. És a dir, jo com a govern digo lo que os voy a pagar i com m'interessa pagaros bastante, os voy a pagar mucho. Què va passar després? Que és quan la gent s'assusta. Que el govern, donde digo Diego. I entonces va dir, no, això que pagaven s'ha acabat, ara pagarem la meitat. Clar, totes aquelles persones que havien fet una inversió pensant en una rentabilitat que de la que parlava la mateixa llei i canviar la pena revelat. Però vull dir-te que allò és un temps, diguem, un estatus que ja ha canviat, no? És a dir, d'entonces ara és el que estem parlant, que l'energia solar ha deixat de ser una promesa, per dir així, a passar avui en dia ja està demostrat que és la forma més barata de produir llum, més que combustibles fòssils i qualsevol altra forma d'energia. Per tant, aquest canvi ha fet que avui en dia puguis posar-te en casa i t'ahorres dins del mercat, és a dir, inclús sense ajudes de ningú tipus, no? I això és el que ha canviat, diguem, la rentabilitat de la tecnologia. La rentabilitat que a hores d'ara és un benefici, no?, de posar-se a casa aquestes plaques solars. Sí, per supost, per això nosaltres ens dediquem a posar-les, perquè hem vist que verdaderament és un estalvi, ¿vale? Per posar dates clares, pues, jo per exemple que ho tinc en casa puc dir que en l'any i mig que ho porte ha reduït la factura de llum d'una mitja de 120 que tenia antes, estem parlant de 120 euros, veritat, estem parlant d'estiu, hivern, en fi. Això és, perquè, clar, no tots els mesos ho gastem igual, ¿vale? Entonces, jo d'aquesta mitja l'ha reduïda clarament a 60 euros al mes. És a dir, que més a més es veu l'estalvi que fas amb l'energia solar. Un estalvi considerable que reflexa, no?, en la factura de la llum.
Efectivament, a més, la llei ara també permetia ja que la llum que el sobra, és a dir, la llum que no consumixes tu, l'envies a la red i també te la paguen. Entonces son las dos cosas. Es per una part la llum que no consumís perquè la consumís de la meva instal·lació directament i no de la xarxa, i per altra banda, pues la llum que ens sobre també li la venc a Iberdrola. Més que vendre-la és compensació, ¿vale? Perquè després està un altre negoci que és venda a llum a Iberdrola, que ja estem parlant d'hores solars i aquestes coses. En les cases el que es diu és compensació, és a dir, que no vas a tindre que un impost per vendre-la. Simplement hi ha compensació en la factura que el vindrà i que ajuda a que pagues menys, per supost. Hi ha la concepció, no, molta gent que pensa que ficar-se aquestes plaques solars és una inversió important. Bueno, pues a dia d'avui, a part de que Solars a Fort les financia al 100%, que podem trobar aquesta financiació. A banda d'això, per a que ens fem una idea, les instal·lacions que nosaltres estem col·locant, diguem, la mitja, està alrededor de 3.500 euros, que no és una despesa grandíssima. I quan dic de mitja, 3.600 euros, dic de mitja, no com aquestes propagandes que a vegades te dicen a partir de, i després és el doble, no. Estic parlant de la mitja real de lo que estem posant a dia d'avui. Un estalvi, més a més, que al final en quants anys es pot amortitzar aquesta inversió? Pues lo que estem barallant nosaltres, per l'experiència que tenim, estem parlant de 5, 6 anys, com a molt 7. Encara que fora 8, que 8 anys la pagues, tenen en compte que són instal·lacions per durar 30 anys, que tenen garantia tant del producte, nosaltres en 12 anys de garantia, de producte, i el que es diu 25 anys de garantia de productivitat lineal. Què significa això? Que t'asseguren que fins als 25 anys tindrà una productivitat de més del 80%. És calor, Cíntia. Jo també en tinc, també. Ara va preguntar-te, per a la gent que estiga interessat, quant de temps es tarda en fer aquesta instal·lació? Quant d'espai es necessita? Espai molt poc. Espai estem parlant entre 12 i 15 metres quadrats si parlem de teula, de la teulà, ¿vale? Perquè ja està inclinada, entonces l'aprofitem tota. Si és en pla, una terrassa o el que siga, es necessiten uns pocs més metres quadrats. I tota aquesta energia que es produeix, teniu una aplicació que a través del mòbil es pot controlar tant l'energia que es produeix, l'energia que es consumeix? Pues sí, i no te la puc mostrar perquè ho he intentat i no es veu, no puc veure-ho, però sí, és una app que va en el mòbil i que t'has controlat en cada moment tant l'energia que està produint com l'energia que estàs gastant. Entonces, aprofita molt, pues, moltes vegades per a veure minut a minut, en tiempo real que diguem ara, el que s'està gastant i el que no estàs gastant, amb les dues coses. Que es pot fer de forma ràpida i còmoda des del mòbil. Sí, sí, en el mòbil, en el moment que vulguis, li dones a l'aplicació i el que t'ha de venir, ja la tens ahí. I tens al moment, és a dir, estàs en aquest moment, pues, a més de tindre les dates del dia, de lo que has fet tot el dia, està en cada moment la llum que està entrant, l'energia que està entrant. Es controla perfectament. Després, des mes a mes, any a any, o sigui, es pot controlar perfectament des d'ahir l'energia, en fi, tant la que estalviem com la que gastem, com tot. Andreu, està la concepció de que les energies solars són energies del futur, però res més lluny de la realitat, no? A dies d'ara ja és l'energia del present. No, siempre vamos un poco retrasados todos, ¿no? Yo, para mí diría que es la... Para mí diría no, lo digo y lo constate, ¿no? Que es la energía del presente que marcará el futuro. ¿Por qué del presente? Porque, como ya te he dicho, a día de hoy es la forma de producir energía más barata que n'hi ha. És a dir, més barata que tot el que coneguem fins ara. Es baralla un poc en l'eòlica. L'eòlica, que també és renovable, es barallen ahí, a veure, però la fotovoltaica està un pèl encara més barata. Que al final és algo tan senzill com col·locar-se, no, les plaques solars a casa i gastar l'energia que nosaltres mateixos produïm. Efectivament, la energia que te va dando todos los días el sol, perquè, i com el dic, es veu molt bé en l'APP, que a banda dels diners que signifiquen, pues
a mi em dóna molt de gust veure com està produint energia sense fer res, simplement perquè està el sol ahí. I clar, pues, tot el que puga estalviar per aquest punt, pues, meravellós, no? Clar, a més, energia bona per a nosaltres mateixa, econòmicament parlant, i també per al medi ambient, perquè és sostenible. No és només per al medi ambient, Cíntia. Jo crec que ja, jo, és dir, el que fem solars a fort, diguem, és per als particulars, ¿vale? Entonces, cada particular té un estalvi palpable que es veu. Però jo crec que inclús falta un poc de visió d'estat, m'explique. Crec que l'energia, bueno, crec no, l'energia ha sigut superimportant, només tenim que veure quantes guerres pel petroli hi ha hagut en el segle XX, no? Entonces, resulta que tenim el sol ahí, que a dia d'avui dona una energia ja increïble, és a dir, que una instal·lació que nosaltres fem de que és tan menuda. La llei és la llei que n'hi ha, però si la llei diguera no pagués llum i a final d'any veurem la llum que m'has agafat i la llum que m'has venut. En aquesta instal·lació pràcticament fem tanta llum com gastem en casa. Una altra cosa, com dic, és la llei que, en fi, no és eixa. És una altra que el permetix un estalvi, però vull dir jo que és increïble la llum que fa unes poques plaques, no? No, que no és allò de, ui, con 10 plaques tengo luz para una lucecita. No, no, no. O sea, avui en dia en la llum solar es pot fer tot, o sea, aprofita per a tot. I Andreu, volia preguntar-te, per a la gent que se ho estiga plantejant per fer front, no, a aquesta inversió de ficar-se les plaques solars a casa, n'hi ha ajudes a les que puguen adherir-se? Pues resulta ser que así en la comunitat valenciana no somos los más valientes, ¿vale? Perquè tot això depèn de les comunitats, no de l'Estat. Aleshores, n'hi ha una ajuda ara que és a través de quan fas la declaració d'Hisenda, pots declarar, no, tens que fer un papeleo primer, però després, quan ve Hacienda, presentar-lo i el desgraven el 20% de la inversió que facis en el tramo de IRPF autonòmic. ¿Vale? Eixa és una. Després, i esto va de reivindicació, hi ha molts ajuntaments, moltíssims, gràcies a Déu, que estan ajudant. Com? Pues fent una rebaixa del 10, del 15, del 20%, siguen 5 anys, siguen 10 anys, de l'IBI, aquelles persones que es col·loquen energia solar. ¿Vale? Entonces, això estan fent-ho molts ajuntaments. Jo, el poc que he parlat, en aquest ajuntament m'han dit que com els anteriors alcaldes han gastat molt, ara no tenim. Sempre la paguem vosaltres per culpa dels alcaldes. Però bueno, vale. Jo crec que això seria, és dir, no... A veure, l'energia solar avui en dia no necessita d'ajudes, en principi, perquè, com t'ha dit, és rentable de per si. Ara, sempre és millor, escolta, si n'hi ha alguna ajudeta, que no siguen diners, que no sigui allò que paguen tots, que mos roben, però si poden revisar un poc els impostos de cada un i rebaixar tenir els impostos un poc, crec que seria una cosa ideal. Tant per a les persones en si, com per a fer que aquesta activitat emergisca, no? És a dir, que siga, l'energia solar siga també un foc de treball, de llocs de treball. Això seria lo interessant. Prenem nota, Andreu. I ja per últim, quin missatge donaries a aquella gent que estiga pensant que no sap si ficar-se-les si no està en aquest etern debat? Què es diries? Pues que mos poden preguntar i que anem tranquil·lament a explicar-li les coses com són i que ells poden decidir, però que de veritat avui en dia poden estar tranquils que va ser un estalvi prou potent. El que tinguen per instal·lar-se unes plaques solars, ja es dic, en una inversió d'entre 3.000 i 4.000 euros, per ser més així, més amplis, però una inversió que el financiem al 100%, molt, de forma molt barata. És a dir, que jo crec que és incontestable les avantatges que té l'energia solar, perquè, perdona, tots mirem, i és normal, tot al final ho traduïm en diners, ¿vale? Entonces, ja hem dit que és rentable. Una altra cosa següent és la comoditat d'ús que ens dona l'energia solar. Per exemple, podrem disfrutar segurament de l'aire condicionat en estiu, si ens fa falta, a un preu mòdic. No te'l regalaran, però no vindrà aquesta factura. Això que no enxufem l'aire per por a quina factura vindrà, veuràs tu que ho pots fer, jo per exemple, per posar sempre exemples, ¿vale? Clars i verdaderos.
Jo en ma casa, per exemple, l'any passat, fa 2 anys, quan no tenia plaques, fa 2 anys i mig, va vindre una factura de 300 euros per culpa de l'aire condicionat en juliol. Quan jo vaig veure la factura, quan la vaig veure bé, havíem enxufat l'aire 15 dies només. Els altres 15 dies... No la, i els 15 dies que l'havíem enxufat en molta por, doncs va vindre una factura molt gran. L'any passat, amb les plaques solars, jo que he vist que els meus pares, que ja són majors, ma mare diu, a mi deixa'm estar, jo vull caire, vull fred, no vull saber el que estalvies, ni vull saber res, vull que em poses fred. Doncs pues bueno, el mateix aparato, els 30 dies d'agost, funcionant des de les 11 del matí fins a les 12 de la nit, va donar una factura de 150 i alguna cosa. Són diners, però vam disfrutar de l'aire per un preu, en fi, cada un sabrà, però prou mòdic pel que, n'hi ha. Un estalvi considerable i sense preocupacions, també. Dim, perdona? Un estalvi considerable i també sense preocupacions, no? Després, a l'hora de rebre la factura. És una... Jo la... Vuelvo otra vez. La factura del mes passat, en casa, todo eléctrico, 37 euros. Pues ma mare s'alegra molt quan la veu. Diu, collons, això ja no estava acostumat. Més enllà de si l'estalvi és d'un 20, d'un 30, d'un 50, d'un 70%, bueno, l'estalvi és més. Refereixo a l'amortització, no? Que cada any puc amortitzar un 15, un 20% de la instal·lació. A part d'això, dona una comoditat d'ús molt important, no? Que n'hi ha que tindre també en compte. Pues Andreu Maña, responsable de Solar Safor, moltíssimes gràcies per haver respost a aquestes preguntes que teníem. Moltíssimes gràcies per haver estat avui amb nosaltres. Moltes gràcies, Mònica. Gràcies a vosaltres. I seguim en temps de magazín i avui ara anem a parlar de bàsquet. I és que l'Units pel Bàsquet Gandia continua formant el seu equip. Ja són prou els jugadors que estan confirmats per a la pròxima temporada. Després d'anunciar diversos fitxatges, arribava el moment també d'anunciar les renovacions. Una molt, molt, molt esperada, com és la de Joan Hernández, el que ja tenim així al nostre costat. Molt bona vesprada, Joan. Hola, bona vesprada, què tal? Bueno, tercera temporada de l'equip, una de les renovacions, com dic, més esperades de l'equip, després de les eixides de Chimo i de Xell, bueno, tenia que quedar algun dels grans de la temporada passada també, i tu eres un d'ells. Com estàs? Imagina que content. Sí, sí, evidentment content de poder seguir un any més així, de poder haver arribat a un acord amb la directiva, i bueno, i de seguir en aquest club que és on més il·lusió em fa estar. Bueno, com dic, tercera temporada, l'any passat va ser possiblement la de la teua culminació, on ja vaig començar a sumar molts minuts, molts punts, més de 30 minuts per partit de mitja, que és una barbaritat. Bueno, com creus que serà aquesta pròxima temporada? Bueno, jo crec que en part serà prou semblant, crec que serà físicament molt, molt exigent. I mentalment també, ja se sap que els equips de Víctor Rubio t'exigeixen molt mentalment també. I bueno, espero que serà una temporada dura, però on també puguem aconseguir èxits. Una plantilla molt jove, això sí. Crec que Alejandro Requena són 18 anys, Alejandro Vera 24, si no recordo mal, tu en tens 22, Clay Hunt també en té 24. Bueno, què passa? Què passen els joves aquest any? Bueno, jo crec que en el tema d'això ens hem de quedar en la part positiva que té, no? que siguem tan joves, perquè som jugadors amb molta ambició, amb molta fam, amb ganes de demostrar, bueno, pues que podem estar en la lliga, no? i de ser peces importants en els equips. Què esperes de la temporada, ja no esportivament, sinó en els nous companys, en els nous fitxatges que acaben d'arribar, Alejandro Vera, com dic, Alejandro Requena, Óscar Hernández, acaben d'anunciar també a Dani, un jugador que ja va estar també en les files de l'Units pel Bàsquet. Bueno, què esperes d'esta nova pinya? Bueno, jo he de dir que enguany ha sigut una de les temporades en les que com a pinya ha sigut com a les millors. Així que espero que en aquesta línia, en el capità que tenim, continuï fent aquesta pinya i estiguem tots junts, perquè al final en els moments importants és molt important. Què coneixes dels nous jugadors? De tu ja hem vist prou, la veritat que sabem molt, sabem que eres una peça fonamental per a Víctor Rubio, però què pots esperar més o menys dels 4 que coneixem ja, que estan ja per a la pròxima temporada? Per exemple, comencem d'un en un, si els sembla. Alejandro Vera, que sé que és un dels que més coneixes. Bueno, Vera jo crec que serà la referència interior més important que anem a tindre.
Intentarem construir la connexió que van tindre en ell quan ja jugava en València. La veritat és que tenia una relació en ell molt bona, tant dins com fora de la pista. I després ens aportarà també el caràcter que té, que ens donarà moltíssim segur. Bueno, Alejandro Vera, sols fa falta dir sobre ell que, per exemple, ha debutat en ACB, vull dir, la qualitat ix per poros d'Alejandro Vera, no? Sí, per suposat. És un jugador amb molt de talent, amb moviments al pal baix que no són fàcils de veure avui en dia. I, bueno, jo crec que anem a disfrutar molt amb ell. I d'Alejandro Requena, perquè encara recorde els 39 punts. Aquell partit el vaig veure, jo encara no es retransmetien per la tele, i el vaig veure junt a la penya Bigotet, i puc assegurar-te que Alejandro Requena se'l van apuntar ells en la llibreta i van dir anem a per este, i ara estarà defensant la camiseta de l'Units pel bàsquet. Bueno, jove però talentós també, no? Sí, molt de talent, molt de descaro. Ojalà tinga més partits així, no? Però bueno, això és molt complicat. Però bueno, jo crec que serà un poc aquesta referència exterior, no? Tampoc tenim que esperar que siga el substitut de Chimo. Jo crec que són estils prou distints, encara que sí que té aquesta facilitat per a fer punts, no? i per a generar avantatges. Així que bueno, jo crec que d'ell el que tenim que esperar és, pues, bueno, el descaro eixe, punts en moments de determinats. I bueno, aquesta serà la seva funció. Bueno, ja de Óscar Hernández i de Dani, que són dels dos jugadors possiblement d'una faceta diferent a Alejandro Vera o Alejandro Requena, però que seran molt importants també dins de la pista i per a repartir minuts durant la temporada, no? Sí, al final, físicament, com deia, les temporades són molt exigents i s'han de repartir els minuts com siga. Crec que d'ells tenim que esperar que ens ajudi molt en el rebot i sobretot també en la parcel·la de defensa. Bueno, i de Joan Hernández, què podem dir per als que no hagin vist ni un sol partit durant tota la temporada, per als que no coneguen, per als que comencen ara a aficionar-se al bàsquet, què podem dir de Joan Hernández? Bueno, a mi el que m'agrada és controlar un poc el xoc, no? intentar organitzar, dirigir, que no hi hagi massa descontrol, encara que aquest any amb lo joves que va ser serà un poc complicat i sobretot al principi. Però bueno, jo sempre espero aportar el que em demana Víctor i després el que crec que necessita l'equip en cada moment. Si crec que fa falta, pues, imprimir més ritme, pues, intento jugar més ràpid, o si són moments en què s'ha d'anar amb calma, pues, bueno, s'intenta baixar un poc el tempo del partit, i si crec que necessitem anotar, pues, bueno, intento fer-ho. Així és. Volia preguntar-te també per Sergi Bordes, també és un dels jugadors que ha renovat en les últimes hores, que precisament, jo crec que és un detall molt bonic el que ha tingut el club, fer oficial la renovació el dia que estaven operant-lo, precisament d'aquesta lesió en el genoll que va tindre al final de la temporada passada. Jo crec que és un gest molt bonic, com dic, per part del club, i jo crec que tots vosaltres també li ho agraïu, no? Sí, està clar. Jo crec que, o sigui, m'alegre molt de que al final s'hagi pogut solucionar el problema que va tindre el genoll. A més, he parlat amb ell i m'ha dit que el doctor era molt, molt optimista, que estaven contents, que tot havia així bé, i m'alegre moltíssim perquè és un tio que treballa com ningú i que es mereix, bueno, pues que a poc a poc vaig a soltant-se en la pista i que li vagin eixint les coses. Bueno, ja són 8 jugadors oficials que teniu, que estareu la pròxima temporada defensant l'Units pel Bàsquet. La temporada passada eren 9. Jo no sé si falta algú, què creus, o no sé si puc rascar-te algú d'informació, però què creus que passarà? Vindrà algú més, imagina, perquè 8 més de Brest, que és una plantilla massa curta. Dis-me, què opines? Home, evidentment haurem de reforçar amb gent de la cantera, amb algun júnior i tal, però sí que pense que el club està treballant en una o dues opcions més de cara, bueno, pues a que siguin més i a poder que se repartisquen un poc més els minuts. Bueno, pues estarem atents a aquesta una o dues incorporacions i també a saber la informació de la cantera. Joan Hernández, jo crec que pesa fonamental d'esta temporada per a l'Units pel Bàsquet Gandia, igual que ho va ser la temporada passada. Moltíssimes gràcies per estar així amb nosaltres. És a vosaltres, un plaer. I fins ací el contingut del test de magazine a Telesafor d'avui dimarts. Gràcies per estar ahí un dia més. Ja saben que demà els esperem a l'hora de sempre, a l'hora habitual del test de magazine que els proposem de dilluns a divendres, ací en la televisió de la comarca en Telesafor, però també ja saben que estem a la seva disposició. Tenen tot el contingut de tots els programes en aquesta web, telesafor.com.
Gràcies per la seva companyia i demà els esperem a la mateixa hora.